La ciutat de Badalona s'ha d'aprofitar de 20 centres, la majoria dels quals ara mateix estan projectats o es troben en fase de construcció, com el centre del Coll d'en Rabassa, situat al carrer Navas de Tolosa, que obrirà les seves portes el pròxim mes de gener. Segons el president Francesc Antic, un avanç en matèria social que s'ha de ressaltar. Quan arribàrem en el 2007 hi havia 4 centres de dia a Palma i en el 2011, entre construïts i planificats, hi haurà 20 centres de dia. I, per tant, jo crec que això demostra clarament la gran sensibilitat tant del govern com de l'Ajuntament pel que són les polítiques socials i sobretot per desenvolupar la llei de dependència. El centre de dia del Coll d'en Rabassa, amb un cost de 625.000 euros, disposarà de 30 places per a gent necessitada d'atencions durant unes determinades hores del dia. L'alcaldessa de Palma ha destacat que aquesta és una millora substancial i molt necessària per a la ciutat. Una dotació de fins a 20 centres de dia a la ciutat de Palma és una millora substantiva, substancial i sobretot molt necessària a la ciutat, i estem contents d'haver contribuït i d'haver tingut l'oportunitat de poder-la transformar en una realitat. De centres de dia a les barriades de Can Redó, Son Canals i el Secà de la Real.